L'estiu és un període de l'any que té una forta incidència en persones que treballen a l'aire lliure, en les dones embarassades, en els nadons i la gent gran, i en persones amb certes patologies, especialment cardíaques. Tant si viatgem per vacances com si ens quedem a casa, hi ha un seguit de pautes que convé tenir en compte. Algunes són de sentit comú, però cal recordar-les per no córrer riscos innecessaris. El consell número 1 és evitar les hores de major insolació i hidratar-se bé. Bueno, nosaltres aconsellem sempre una dieta saludable, una dieta equilibrada, amb, amb varietat, amb més fruita i verdura ara a l'estiu, perquè tingui més contingut de líquid, perquè ens hem d'hidratar molt més a l'estiu. S'han de prendre a mínim dos litros d'aigua, i no de cop amb gots plens, sinó a miquetes, a miquetes, durant tot el dia. Això és el que nosaltres normalment aconsellem. Durant les vacances, els horaris s'allarguen, els costums es relaxen i és habitual que a la tornada es donin força casos de sobrepès, gràcies als gelats i a les begudes refrescants molt ensucrades. Els metges recomanen evitar els àpats abundants i ser curosos amb les hores de son. Normalment la gent té tendència a sortir més al vespre, llavors eh, es fa un canvi bastant important eh, sopant molt, i llavors això no és gaire bo perquè després se es tenen pesadilles, eh, és millor sopar molt poquet a la nit, al vespre, eh, per descansar més, perquè normalment a l'estiu, com que totes les finestres estan obertes, i hi ha més sorolls, es dorm menys. Llavors el que hem de procurar és que el descans, el mínim descans que sigui, molt productiu. Les autoritats sanitàries recorden que, a més de la consulta directa amb el metge de capçalera, hi ha dues eines molt útils per obtenir més informació i consells de salut. Una és trucar al telèfon d'informació 061 i l'altra consultar el web Canal Salut.